Queda molt de camí per fer i, per tant, el procés de negociació no s'ha d'acabar aquí, ha de continuar, i la nostra voluntat és que continuï i es continuï avançant, i caldrà que finalment l'Estat també digui quina proposta política té per Catalunya. La nostra proposta és un referèndum sobre la independència de Catalunya. Quina és la seva proposta? La negociació és entre governs precisament perquè són dos països que negocien. I qui representa els països, qui representa les societats, són els seus governs, els representants democràtics, els parlaments i els governs. I per tant, independentment del govern que hi hagi a l'Estat, el procés de negociació ha de continuar perquè el conflicte continua. I per tant, nosaltres, amb una eventualitat d'aquestes característiques, no renunciem a continuar un procés per seguir exigint el que és la celebració d'un referèndum d'autodeterminació i l'amnistia. El que no faré és cometre la irresponsabilitat d'abandonar un procés de diàleg i negociació si no tinc una alternativa. Per tant, qui cregui que aquest procés de diàleg i negociació no és l'adequat, que construeixi l'alternativa i estem disposats a escoltar, com hem escoltat sempre.